d'ara. Després també hi ha un aspecte de Sant Miquel del Pla que és important, que al marge de la seva arquitectura i de la seva arqueologia, també ha estat un pol d'activitat durant molts segles que ha revitalitzat la vida socioreligiosa de tot aquest entorn, d'aquest sector de la part alta. Llavors doncs, és important també conèixer no només el patrimoni material, sinó també l'immaterial. Llavors, abans d'entrar a l'església, per fer-vos un context d'on estem, anem cap aquí a la plaça dels Nazarens, que fa... Amb què bici? Hola, Marina. Bon dia. Bon dia. Sí. Bé, mira, ara hem començat, que no hem fet la visita. Bon dia. Què tal? No sé si esteu molt... Coneixeu bé més o menys de Tarragona romana, sou de Tarragona, entenc, sí. No? Tots? Vale, no sé si la Tarragona romana, no sé si la coneixeu una mica així a grans trets. Bueno, aquí hem de partir del fet de que Tarragona, abans de l'arribada de l'ocupació romana de la ciutat, era un turó que anava de cara, que començava més o menys on tenim el seminari, i anava baixant paulatinament fins a tocar el mar. Un turó rocós d'aquesta pedra que coneixem com a fetge de gat, una pedra molt dura. Llavors que, doncs, feia aquesta pendent natural que encara es pot veure, per exemple, en carrers com el carrer Sant Llorenç o la pròpia baixada del Roser, que encara, bueno, no està tan modificada, però veiem aquesta pendent que, clar, en època romana, quan es vol urbanitzar tot això, necessiten retallar-ho, necessiten aplanar-ho, perquè hi ha aquest sistema de tres grans terrasses que doncs, albergaran a la part de dalt, on hi ha la catedral, el recinte de culte amb el temple d'August, en la part on estem naltros ara, des d'aquí fins a la plaça del Fòrum, amb la plaça del Rei i la plaça del Paiol, que faria aquest gran quadrat on hi hauria el Fòrum Provincial, on hi hauria les estructures administratives de tota la capital provincial. És a dir, Tarragona era la capital d'una província que arribava fins a Lugo, era la província més extensa de tot l'Imperi Romà. Llavors, clar, necessitava unes estructures administratives molt potents. Aquesta terrassa intermèdia, on estem nosaltres ara, tenia unes 8 hectàrees, i la de dalt, 2 hectàrees. I després tindríem la terrassa inferior, on hi hauria tot el circ romà, oi? La plaça de l'Ajuntament, fins a arribar allà a la Colla Jove. Llavors, clar, aquesta reforma urbanística provoca una alteració de l'orografia d'aquest turó original que us deia. A partir d'un gran aterrassament, es retalla aquesta roca i es creen tres grans terrasses. Nosaltres estem en aquesta terrassa intermèdia. És a dir, que on estem nosaltres ara, que les fonts medievals ja el tipifiquen com el Pla de Sant Miquel per l'església, això ara ho veurem, és fruit encara d'aquesta reforma d'època romana. Per tant, nosaltres partim, doncs, això, d'encara... La nostra ciutat és fruit d'aquestes restes romanes, no només del que veiem, sinó també inclús de la pròpia distribució. Aquest gran fòrum, que li anomenem Fòrum Provincial, per dir-ho així, però té un nom que és com una paraulota, oi? Que és la plaça del Concilium Provincia Hispania Citerioris, que és com la plaça de representació d'aquesta gran estructura administrativa, doncs tindria un mur, un gran mur, que encara es veu a les escales del Pla de la Seu, i que aquí... En la cantonada entre el carrer Civaderia i el del notari Albinyana faria el giro, més o menys on tallen aquestes cases d'aquí, oi? Llavors tindríem una gran estructura, un mur de carreus d'uns 12 metres, que ja veureu que després serà aprofitat en la construcció de l'església. Per tant, aquest lloc que serà conegut després com a Pla de Sant Miquel, doncs això, és fruit d'aquesta reforma urbana. Bé, doncs ara ja anem cap allà, d'acord? Ens situem a davant de l'església. Aquestes estructures d'època romana hi arriba un moment que acabaran deixant de funcionar. Quan l'aparell administratiu de l'imperi romà acaba caient
en el segle V, sí, segle V, finals del segle V, doncs tota la ciutat experimentarà un procés de transformació i aquestes grans estructures però, a poc a poc s'aniran abandonant i reutilitzant. I tot aquest, això que havia estat un gran fòrum provincial s'acabarà urbanitzant. Fins a arribar a l'època visigoda, a inicis del segle VIII. I en aquest moment, a Tarragona, els que si us agrada la història ja sabeu que és un moment difícil d'entendre. Arribats al segle VIII, entre el segle VIII i el segle finals de l'XI i inicis del XII, no sabem massa bé què passa a Tarragona. Sembla ser que queda com una terra de frontera entre l'Àndalus i els comtats catalans, i Tarragona podríem dir que les principals institucions col·lapsen. L'església col·lapsa a nivell institucional, els poders civils també, tot i que sembla ser que quedaria encara un residu de població civil i també alguns clergues que mantindrien la vida a Tarragona, però institucionalment ja no documentem arcabisbes entre aquests inicis del segle VIII i finals del segle XI. Llavors, per tant, aquest desconeixement que tenim tant per les fonts documentals el tenim també des d'un punt de vista arqueològic. És curiós que a Tarragona coneixem millor com era en el segle I que com era en el segle VIII, IX, X, no sabem com era, perquè no tenim evidències arqueològiques. Tenim caixes i caixes i caixes de ceràmica d'època romana, però de ceràmica, per exemple, del segle VIII islàmica, només tenim un trosset així, que és com un dit gros, com el mig dit gros meu. Per tant, és una cosa molt curiosa, que passa en poc lloc. I Sant Miquel del Pla ens ajudarà una mica a partir d'una hipòtesi que ara sortirà publicada en el butlletí arqueològic d'aquí poc, en el proper número ja, doncs plantegem que aquesta és una clau interpretativa important per entendre. Bueno, sigui com sigui, arriba un moment en què els comtats catalans en el segle XI van avançant, van guanyant terreny en direcció a Ponent i al sud-oest de Catalunya. Oi? Primer traspassen el Llobregat i ocupen tota la marca del Penedès, finalment arribaran fins al Gaià, que serà aquesta gran frontera natural en la que tenim molts castells, que encara hi ha una ruta, inclús actualment la ruta dels castells del Gaià, i aquesta frontera serà l'avançada de l'ocupació de Tarragona, que serà el gran objectiu pels comtats catalans. És a dir, Tarragona és un projecte de país, perquè encara estaven vinculats al poder carolingi des del segle VIII i IX, i Tarragona, el fet de restaurar la seva arcabisbal, era una manera d'assegurar la independència tant civil com eclesiàstica dels comtats catalans respecte a França. I ho aconseguiran al final del segle XI. Amb la Vuit Interprimes Hispanianum Urbes, Tarragona s'erigirà de nou i s'iniciarà uns intents de repoblació i de conquesta de la ciutat per part dels comtats de Barcelona com de l'Església Catalana. I és molt probable que un dels primers punts que de la ciutat que s'ocupin sigui el que es coneix com el Pla de Sant Miquel. És un lloc geoestratègicament bastant important, imagineu-vos la ciutat despoblada o poc poblada, amb les estructures romanes, amb les restes de les estructures romanes abandonades, però en gran mesura encara en peu, i aquí tindríem aquest eix que ens uniria. Aquest eix que tindria la torre de l'arcabisbe, que és avui la torre de l'arcabisbe, tot el tram aquest de muralla i la torre de l'antiga audiència. Per tant, és un lloc que ja prèviament en època medieval s'ha de veure bastant complicat. I hem de suposar que en aquest moment previ a la conquesta feudal es construirà l'església de Sant Miquel del Pla. Una església que la trobem referenciada per primera vegada en un document de l'any 1154. Per tant, abans d'aquest document ja estava construït. Òbviament, l'església que veieu aquí no és la del segle XII, sinó que va ser una església posterior. Gràcies a unes excavacions que es van poder fer a l'església als anys d'Urbassos a Pompeu, es pot fer una hipòtesi de reconstrucció de l'església. Tindríem una església molt més petita, amb aquesta planta, que seria una única nau i una capçalera quadrangular, que estaria invertida.
És a dir, nosaltres actualment la capçalera la tenim allà i en aquesta època la tindríem aquí. Ara aquí, quan anem dins, us ensenyaré perquè ho sabeu. És un model d'església molt curiós, perquè mentre que les altres esglésies que tenim a la ciutat estan construïdes amb carreuons de carreus reaprofitats i tot això, aquesta és una tècnica, aquesta estava feta amb una tècnica molt rústega, pedra lligada amb argila o amb morter molt pobre, i per tant ens està parlant d'un moment de incipient, un moment que és una església que segurament la construeixen ràpid, una església amb una advocació molt curiosa que no documentem a la ciutat abans d'època medieval, que és en honor a Sant Miquel, que és un sant en època medieval, un sant de batalla, un sant que a la marca del Penedès hi ha una associació clara que a tots els llocs on hi ha un culte a Sant Miquel hi hauria també un enclavament militar. Per tant, és molt probable que aquesta església formi part d'aquesta avantguàrdia dels comtats catalans que ocupen la ciutat i en un moment inicial i fan una esglesieta per tenir així o això, o que la ciutat, aquests habitants de Tarragona que estan com en terra de ningú, doncs es tapallen com poden i fan una petita esglesieta. Tot i aquesta tècnica, és veritat que l'església també aprofita materials d'època romana, que es troben per aquí, en la mesura del possible. El posen sobretot en les fonamentacions i en alguns punts dels paraments. Una de les peces que utilitza en època medieval és aquests dos blocs d'aquí que són d'època romana. Tots aquests blocs se'ls troben en aquesta zona d'aquí perquè, òbviament, quan hi havia el fòrum provincial, doncs tot això estaria, us hauríeu d'imaginar uns grans jardins amb aquestes inscripcions repartides per tot arreu i a sobre doncs, amb estàtues votives, etc. Són dues inscripcions aquestes bastant, bastant interessants. Estan allà en un estat bastant, bastant deplorable, perquè, bueno, sobretot la de sota, perquè les pluges aquí a Tarragona són un punt, l'aigua de les pluges aquí a Tarragona és un punt àcida. Llavors les pedres així més aviat calcàries, sobretot com aquesta d'aquí, doncs estan molt castigades. Des d'un punt de vista històric són bastant interessants, les dues són del segle II. Aquesta bueno, testimonia el culte a un déu, que era el déu Silvà, una divinitat que és Silvà, associat a les selves, als jardins, no? Com el jardí que tindríem aquí. I aquest és un punt curiós, està dedicat a un tal Luci Valeri Tempestiu, i en la part final de la inscripció, que ara no es veu, aquí ja està molt gastada, ens parla de que va ser una inscripció originalment feta per la casa d'aquest home, però quan es moren, doncs la treuen de casa els seus fills i la porten fins al fòrum. I això està aquí referenciat. Aquests blocs formaven part de l'església medieval, ho sabem per una persona que mira veu l'església encara construïda en època en el segle XVI. Ui. S'ha queixat. No està d'acord, espera. Doncs una persona que veu l'església en el segle XVI abans que es construeixi aquesta en el segle XVIII i descriu aquestes inscripcions. Per tant, sabem que hi eren. N'hi ha més d'aquestes. Bonaventura Hernández de Sanahuja, quan fa una excavació aquí, en localitza una en el sòcol d'aquest mur d'aquí. D'acord? Quedeu-vos amb això, amb aquesta paret d'aquí, perquè és curiós, perquè és diferent de tota la resta de l'església. Tota la resta, bueno, ara està arrebossat i no ho podeu veure, però feu acte de fe. Tota l'església, malgrat tenir les cantonades de carreus, està feta amb maçoneria, amb pedra i morter. I en canvi aquesta façana està feta amb aquests carreuets petits de pedra de mèdol. És un aparell constructiu diferent. I és curiós, perquè és la part que es veu menys. Oi? És la part que veiem menys. I tot i així té un aparell constructiu de més entitat que la resta. I ara veurem per què. D'acord? Entrem a dins. Vale. Bueno, aquesta hipòtesi que us he plantejat ara de l'església aquesta medieval parteix d'unes excavacions aquí en els anys
80, doncs es va fer com la, es va començar a reconstruir l'església. Ja veurem que al segle XX experimentarà un procés de decadència, llavors la Reial Germandat de Jerusalem-Natzaret iniciarà les tasques de recuperació i en les tasques de canviar el terra se'n donen compte que hi ha unes criptes inferiors i sol·liciten ajuda al taller Escola d'Arqueologia, l'ITEDA, perquè realitzi l'excavació preventiva. I mireu, aquí teniu el plànol de l'església i s'intervindrà en diverses parts. Aquí tindríem, això seria el retaule en aquella part d'allà, i aquí tindríem doncs, el sotacor. Aquí localitzaran aquesta mena de paviment, un paviment que diem en arqueologia es diu opus signinum, que és com una mena de morter de calç molt compactat, i allí s'ha per la part de baix. A la part de i aquí ja tindríem la roca natural retallada en època romana, amb uns nivells d'època tardoantiga que esparceixen tot això, i en els perímetres que es van realitzar cales concretes, en aquelles dues capelles d'allà i en aquesta part d'aquí, es veien la continuïtat dels murs i els arrencaments de la fonamentació del que antigament era l'absis. Per tant, doncs, a partir d'aquestes restes i de les evidències documentals que tenim, hem pogut elaborar la reconstrucció que està en alçat de l'església medieval. Aquesta església sabem des del segle XII fins al segle pràcticament XVII, no tenim notícies documentals sobre aquesta església. Sabem que a 1631 l'església va pervivint com pot, i doncs a 1631 es troba aquesta església que us he ensenyat abans, es troba en un estat molt, molt ruïnós i amb pertinença del gremi de teixidors de la ciutat. Era una església que la tenia en cedida. Llavors, el gremi no tenia possibilitat de fer front a la reforma i a l'arreglo d'aquesta església, i sol·licitarà als preveres i farà donació als comensals i beneficiats de la catedral de Tarragona. Comensals i beneficiats eren com una mena de mossens que tenien dret a unes rendes de la catedral per fer misses i també podien menjar en allà. Abans els mossens no és com ara que tenen un sou que els dona l'arcabisbat, sinó que les misses que feien eren les que cobraven. Llavors doncs havien d'anar trampejant. Doncs bueno, fan donació en aquest col·lectiu i aquest col·lectiu ja emprendrà un procés, fundarà una congregació ad hoc, que serà la Congregació de Preveres de Sant Miquel del Pla, que aconseguirà una sèrie de prerrogatives de la Santa Seu per poder actuar amb independència. I això els donarà un poder molt gran. És curiós perquè és un col·lectiu que eren individus molt pobres. Personalment hi havia individus rics, però la majoria d'alguns eren pobres. Jo, amb els documents de l'arxiu, he documentat una persona que es va morir per falta d'assistència mèdica i per falta d'inhibició, segurament per falta de poder menjar. És un beneficiat de la catedral que bueno, documenten que per la crònica d'un acte es veu com els seus companys van a visitar-lo a la casa i es troben un panorama desolador. Una persona que havia caigut malalta i per no poder accedir a les seves necessitats bàsiques va morir. I aquest segurament era el perfil social d'aquest col·lectiu. Però tots posats en comú i amb aquestes avantatges per part del papa van poder crear una congregació molt potent que va ser capaç d'iniciar la reedificació d'aquesta petita esglesieta d'època medieval. Perquè es feu una idea de les mesures i comprengueu bé la reforma que es fa, us heu d'imaginar que l'església medieval, l'amplada total arribaria, grosso modo, només ocuparia la nau central. L'absis arribaria més o menys, seria el que és ara el sotacor, però més estret, una miqueta més ample del que ocupa el misteri. I arribaria, al final arribaria aproximadament on hi ha el púlpit. Per tant, és una església petita, d'uns 11 per 9 o 8 metres d'amplada. Llavors, inicien el procés de reedificació. A partir de l'any 1700, aquests preveres diuen doncs vinga, anem a refer l'església. La documentació d'aquesta reforma és la que ens ha permès conèixer també com era en època medieval, perquè a partir de les descripcions que fan de l'església que estan desmuntant, doncs podem conèixer com era aquesta església que estan desmuntant. Després també tenim
Bueno, aquí teniu, per exemple, abans de fer aquesta reforma, però ja es comencen a atisbar, bueno, ja es veu que se'ls comença a quedar insuficient l'església. Veieu, aquesta seria la planta, això en vermell tindríem la planta de l'església medieval, i ja en el 1700 construeixen com un afegitó al darrere per fer un cor, oi? Per poder hostatjar doncs, tots els sacerdots que canten durant els oficis, i la gent la posarien aquí. Però igualment se'ls queda insuficient. A més, tenen molts problemes amb la teulada. És una església que els dona constants problemes amb la teulada. Encara avui tenim problemes amb la teulada. I comencen a iniciar un procés de reforma. Clar, aquí es troben en un problema essencial, que és que l'església era molt més petita i, per tant, la via pública, la plaça, el que avui coneixem com la plaça de Sant Miquel, arribava pràcticament fins on esteu valdros aquí. Llavors, i per l'altra banda, hi havia unes vivendes que, això potser encara ho heu vist, al carrer Civaderia abans dels anys 90, la plaça dels Nazarens no existia, hi havia una illa de cases. Doncs els preveres primer, però aquesta illa de cases, en la part aquesta d'aquí, tenia com uns solars al darrere, que això era molt comú en les cases d'aquí a la part alta. Llavors, aquests preveres primer compraran una part d'aquests solars i començaran, mentre tenen encara l'església medieval muntada, començaran a muntar, a construir la nau lateral d'aquesta banda d'aquí. Mireu, aquí ho podeu veure. D'acord? Us heu d'imaginar l'església medieval, aquesta, amb aquesta d'aquí. Llavors, ells, per evitar parar l'activitat totalment, perquè clar, si pares l'activitat, deixes de percebre les rendes. I llavors intenten aguantar el màxim possible aquesta esglesieta mentre estan construint l'altra. I sense tocar la medieval comencen a construir la nau lateral nord, que és aquesta. Bueno, li diem, no és una nau pròpiament, són capelles, però per entendre'ns ens referirem així. Comencen a construir la nau lateral nord i segueixen celebrant aquí. Entretant, comencen les negociacions amb l'Ajuntament per poder ocupar aquest trosset de la plaça de Sant Miquel. I un cop ja hagin accedit, compren aquesta part, tenen el permís per ocupar i, novament, sempre sense tocar l'església medieval, continuaran les obres per aquesta nau. I ja tindran molt fet, perquè ja tindran el tancament total de l'església. Això comença aproximadament a l'any 1700 i poc, 1720 i pico, ja té 1727 aproximadament, ja tenen fetes aquestes dues estructures. I comença a fer del retaule, on tenim ara actualment el retaule, sempre encara sense tocar l'altar major que el tenien en aquesta part d'aquí. I comencen a construir aquella part d'allà i avançant i fent les pilastres aquestes cruciformes fins a arribar a un punt que hi haurà la teulada de l'església nova i la teulada de l'església vella. O sigui, com una mena de Frankenstein arquitectònic. I encara segueixen fent missa. O sigui, hi ha un moment en què quan llegeixes la documentació dius que estan fent missa amb obres, quasi, pràcticament. I llavors hi arriba un moment molt, molt dur per la congregació, que tenen estan amb un problema de diners, inclús es plantegen deixar l'església així, meitat nova, meitat vella, fer com un envà a la teulada i doncs apanyar-se així com poden. Però finalment decideixen reprendre les obres. És una llàstima perquè ens haurien deixat part de l'església romànica en alçat. I van tirant cap endavant. A tot això, durant aquest procés, és interessant veure com l'església medieval reprofiten els materials, no només les pedres, sinó també les fustes, les vigues, tot això ho segueixen reaprofitant. I què és el color aquest? Encara ronda per aquí. No tenim top, però doncs bé, i van ocupant els, i conforme van tirant endavant, van doncs reaprofitant aquests materials. En arribar aquí, es troben, ells veuen l'estructura de l'absis en alçat i fan una excavació per intentar recuperar tots els carreus dels fonaments. I per aquest motiu és perquè aquesta façana està tota feta de carreuons.
perquè aquí es troben una fonamentació molt ben feta i molt potent, però l'altra part ja la tenen construïda i per tant no poden aprofitar aquests materials per allà perquè ja ho tenen fet perquè ho estan construint progressivament. Llavors, com l'únic que els quedava per fer era això, agafaran tots aquests carreuets i els posaran en aquesta banda d'aquí. Aproximadament, no, ells no es canviaran d'església provisionalment fins a l'any 1734, fins en aquest moment, en el moment en què ja tenen, ja, vull dir que ja no els hi queda una altra, és a dir, que ja estan, ja tenen tot això fet i ja han de desmuntar l'altar major. Llavors es traslladaran a l'església de Sant Llorenç i durant 2 anys o així estaran operant en allà. I aquí ja alçaran tot el cor i ja tindran l'església estructuralment tal com la coneixem. Òbviament, el fet de construir aquestes fonamentacions, aquests pilars, exigeix un esforç constructiu molt gran. Per fer aquestes, això era de manual, vull dir, això es fan en totes les esglésies d'aquesta època. Es feia el forat, a les fonamentacions s'havia de baixar una miqueta bastant, i es feien com uns fonaments correguts per aquí, i entre pilar i pilar d'una altra banda es creaven com uns tirants subterranis, com una mena de murs subterranis que unien un pilar amb un altre, de manera que les càrregues de dalt doncs, no obrissin tota l'estructura i tinguessis, si tens com lligat això, llavors quan cau la càrrega no s'obre. Llavors, què passa aquí? Doncs que això, involuntàriament, generes una obertura subterrània, que si l'has de tornar a tapar et costa molt. I què van fer? Doncs això no és l'únic d'aquí, això sí que ho fan a tot arreu, doncs crear una... aprofitar-ho i fan cisternes subterrànies. Fan unes grans criptes amb volta de canyís, que són les que... això és una secció, això és com si talléssim ara el terra per la meitat, d'uns 4 metres d'alçada, que són les que conservem encara actualment i a través de les que s'accedeix doncs, per aquestes... d'aquestes trampeteres... aquests trampons així quadrats, doncs per aquí es baixa a l'interior. I això serà utilitzat com a cripta funerària. D'acord? Això aquí enterraran doncs, els comensals, els beneficiats, inclús gent del propi poble que es vulgui ser enterrat a Sant Miquel. Vale? Molt bé, doncs passem una mica, si no us veu un momentet, d'acord? Bé, doncs, ja hem arribat a aquest moment, l'any 1737, el 13 de setembre a les 4 de la tarda, es beneeix la nova església. És curiós perquè no es torna a consagrar de nou l'església, sinó que únicament es beneeix. Això és interessant per veure que aquesta gent té la mentalitat de continuïtat, de dir, aquesta església medieval que ve d'antic de Tarragona, nosaltres la mantenim. I per tant, l'únic que hem fet és construir un nou edifici, però no hem fet una nova església. I, doncs bé, beneiran aquest nou edifici. L'església estarà sota un règim especial, que és aquesta congregació de preveres que us comentava abans, que era més accessible, no era tan rígida o tan tancada com la vida de la catedral, més dominada pels canonges, que eren les altes... la noblesa catalana o les elites locals. Llavors això afavorirà que aquí s'hi apropin un munt de col·lectius per instal·lar-hi les seves capelles votives. Doncs, per exemple, els dominics que tenien el convent allà a l'Ajuntament arriba un moment que necessiten instal·lar una capella i la posen aquí perquè parlant amb la congregació s'ajuntava, deia que sí i endavant, miraven i a més pagaven una mica i ajudaven a mantenir l'església. L'any 1722, per exemple, es funda la Congregació de les Ànimes, de les Ànimes del Purgatori, que era una cosa, un punt curiós, que nosaltres no coneixem, però que en època barroca va ser un gran furor, que era com una mena d'entitat que es dedicava a pregar per les ànimes del Purgatori. I fotien una festassa aquí, en època de Tots Sants, que era una cosa escenogràficament molt impactant. Es tapaven totes les pintures i es penjava des de dalt un gran quadre en el que es veia l'escena del purgatori amb les ànimes cremant i doncs, es feia com una novena en la que es feien predicacions amb un to moralitzant molt elevat i en què la gent podia pregar per l'ànima dels seus difunts.
I això va atraure molta gent perquè en aquest moment, doncs clar, es té aquesta concepció de que, bueno, amb una església en aquell moment del 18 molt clericalitzada, se li donava a la gent l'oportunitat d'intercedir pels seus propis difunts. Llavors, clar, això en la mentalitat de l'època era algo supernovador i per tant, doncs, s'hi van abocar de pet. I aquesta festa va causar que Sant Miquel del Pla fos un dels centres de la religiositat popular més important de tota la Part Alta. Es va constituir com una de les parròquies més famoses en gran mesura per això. Bé, Sant Miquel del Pla experimentarà un procés de decadència molt fort a partir de la Guerra del Francès. En vistes de, ja estem al segle XIX i en vistes de que això doncs, està a punt d'entrar en guerra la ciutat, d'entrar al setge, les tropes confisquen l'església i la utilitzaran com a magatzem. I quan entrin els francesos, tres quarts del mateix. I per tant, l'església, part de les obres d'art es portaran a la catedral, que per això s'han conservat en el Museu Diocesà algunes d'elles, i les altres que es quedin aquí, doncs es perdran. Acaba la Guerra del Francès, es reprèn el culte i més o menys aguantarà fins a la Guerra Civil. A la Guerra Civil, la congregació de preveres ja s'ha dissolt i són les noves congregacions marianes abans de la guerra les que tornaran a assumir el rol de la gestió de l'església. És aquest moment, finals del XIX, inicis del segle XX, de les aparicions de Lourdes, de l'eclosió del culte marià. I és per això que aquesta església, l'última capella que es construirà serà la de la Mare de Déu de Lourdes, que estarà on tenim ara el pas del Nazareno, i es portarà aquella pedra que veieu allà, que és una pedra extreta directament de la gruta de la Mare de Déu de Lourdes. És el moment que estan fent les obres del santuari d'allà, i aquí sol·liciten una pedra que s'instal·larà el 1912 allà. És la primera d'aquestes, n'hi ha diverses, a l'església de Sant Francesc, a l'església de les Dominiques, també al pati tenen una, a l'església de l'ensenyança una altra, però aquesta serà la primera d'allà. Llavors aquí ho podria imaginar com una gruta, com una cubeta, com una font, tot això, doncs que estaria allà. I aquestes entitats de la Junta Maria, doncs, una gran culpa de la vitalitzada en una església que anava una mica en caigut. Aquí també se celebrava una festa que jo no he trobat documentada en cap altre lloc d'Espanya, que era, bueno, la festa sí, que era la de Nadal, però la cerimònia que es feia, que era una cosa un punt curiosa, no l'he trobat en cap altre lloc. Imagineu-vos aquesta taula, arribava el dia de la Mare de Déu de Maig, i el que feien era instal·lar com un filar en aquesta part d'aquí. I utilitzaven un sistema i posaven com un pont una mena d'armassó lligat amb corrioles i totes les nenes del barri anaven amb un lliri blanc, amb una mantellina blanca i feien com una pregària a la verge. En el moment aquest de la pregària, quan acabaven, doncs la més petita d'edat la pujaven aquí, feia com un sonet i quan acabava que deia jo que soy tan pequeñita, ¿cómo podré a ti, Virgencita, llegar? Una cosa que t'has així carrinclones que es feien en aquella època. ¿Cómo podré, Virgencita, a tus pies llegar? I quan deia això, acabava, i aquí estava afincada tota la orquestra de l'exèrcit, dels quartels d'aquí Tarragona, tocaven la marxa real i la imatge de la verge començava a descendir fins al pilar que hi havia aquí situat. I sembla ser que aquesta festa, aquest acte, causava autèntic furor entre la gent del barri, que bueno, inclús esclataven en crits, començaven a clamar el feix, era una cosa esperpèntica, però tenia molta devoció i això va aguantar pràcticament fins a l'inici de la guerra. De fet, sabem de la celebració d'aquesta festa per la crònica de mossèn Salvador Ramon, mossèn Bombo, no sé si alguns el coneixeu, que ell això ho havia vist de quan era seminarista i com també havia vist la festa del Novenari de les Ànimes. Arriba la guerra, però, i la nit del 21 al 22 de juliol del 36, doncs els escamots de la CNT i la FAI vinguts de Barcelona, bueno, cremaran moltes de les esglésies de Tarragona, i Sant Miquel del Pla no la cremaran, però sí que agafaran totes les imatges i més importants, entre elles, la imatge de Sant Miquel que presidiria el retaule, les apilotonaran a la plaçadeta de Sant Miquel i faran una gran foguera, i ho cremaran tot. I utilitzaran l'església com a magatzem. I en part, això és, doncs, per culpa d'això, és els danys que veieu aquí a la una mica més enegrida, la pintura aquesta. Això m'he oblidat de dir, totes aquestes pintures no són originals. Aquestes pintures segurament es fan a finals del segle XIX, allà hi ha una inscripció que posa 1892,
I també, doncs, i aquest igual, segurament va a porta del programa, que no es fa un punt més tard, que la imatge de la caiguda de Lucifer expulsat del cel per la penja de la via que està situat al centre. Llavors, és anònima, no sabem de qui ets, hi ha com un debat si és un artista molt qualitatiu, si no ho ets, però en tot cas encara no sabem qui ho va fer. I doncs bé, en aquest context, això com us deia, doncs, acaba la guerra, l'església és restituïda en aquestes congregacions marianes, però realment i més o menys s'aconseguirà recuperar el culte. Però ja, pels anys 60-70, la cosa anirà de caiguda i a l'any 1974 l'església es desacralitza, però desacralitzar vol dir que li retiren l'altar, però no deixa de ser església, oi? És la més important remarcar-ho. I es tancarà. Llavors, entre els anys 70 i finals dels 80, això experimentarà un procés de decadència enorme. De fet, i als anys 80 se li cedirà a la Reial Germandat de Jesús Natzaret perquè pugui tenir aquí el seu local social i pugui dipositar els seus misteris. I encara estem sota aquest règim que vam renovar l'any 2017 per un període de 25 anys. I llavors, doncs, bueno, l'estat actual de l'església, que és veritat que encara queda molt per fer, però s'ha fet moltíssim, doncs és gràcies a això, a la germandat que ha restituït i ha restaurat una església que estava a punt de caure, literalment, als anys 80. I doncs, bueno, ara, si voleu, anem a dalt, si voleu veure la part de dalt, i ja ho tindríem, d'acord? Bueno, ja no m'allargaria molt perquè m'allargaria molt, però bueno, aquí teniu, òbviament, els tres misteris que suposo ja que ja coneixeu de l'entitat, de Nazareno, que és d'inicis del 20, 1907, 1939, s'han anat fent diverses reparacions de fisitons, de 1930 al Cirineu, l'únic pas que s'ha conservat íntegrament de la crema de la Guerra Civil, i el despullat ja fet als anys 60, el 1961, vale? Doncs pugem a dalt i veieu la part del cor i això. No, és la seu dels Nazarens i amb això és el que es va mantenir la nostra seu pròpiament no és aquesta, perquè la nostra seu és el carrer Girona, ah, sí, que és on històricament hem estat, però forma com a lloc local social. I tot i que és veritat que no s'hi fa missa, el Dijous Sant a la tarda sí que fem un espai de pregària, una mica perquè, òbviament, el Dijous Sant és de la bona tradició que les esglésies estiguin obertes, amb els monuments, tot això, però també amb aquesta voluntat de recuperar l'activitat cultural d'aquesta església, que l'advocació és de les més antigues de la Tarragona medieval. Llavors, doncs, és una mica de retornar l'activitat també, encara que no s'hi faci missa explícitament, almenys que s'hi faci alguna coseta de pregària, alguna cosa, per una mica recuperar l'activitat religiosa de l'església. I no s'ha fet coses culturals. Sí, sí, això s'hi fa molt. Ah, és sí, això, perquè comença a passar l'Insta i tal, no? Sí. Però clar, és que hi havia algun micròfon, digues, sí, activitats culturals en fem un munt, fem molts actes, fem també seminaris, congressos, i quins ho demanen a l'església, doncs ho cedim i llegim i
I això va ser escenari també d'una mica d'episodis una mica esperpèntics d'aquests preveres que, clar, molts tenien oficis a la catedral i venien després cap aquí. I a vegades venien vestits amb el mateix hàbit de, cor i això va, bueno, va ocasionar disputes amb el vicari general i tot això. I aquí també es va produir una escena bastant esperpèntica d'un sacerdot que en aquesta època de la restauració, de l'inici del liberalisme i tot això, era un sacerdot bastant constitucionalista i llavors va començar, bueno, anava una mica passat de rosca d'una droga que en aquella època li deien el rapé. Bueno, no és una droga, òbviament, és com un tabac que s'esnifa, però se'l barrejaven amb mel i amb alguna altra cosa i acabaven, bueno, passats perduts. I es veu que una vegada, mentre la gent estaven fent missa aquí a l'església i ell va estar aquí, es va passar de rapè i bueno, es va apropar aquí, va començar a cridar la gent, a escopir-los, a cridar a favor de la Constitució i tot això. I bueno, és una anècdota curiosa d'aquest cor. I aquí conservem una de les poques peces d'abans de la guerra, in situ, en el lloc, que és aquesta bancada de cor, que aquí hi ha la inscripció de 1826, que aquesta durant la guerra segurament no la cremen perquè primer que no és una imatgeria religiosa i després que era una complicació haver de treure tot això. Llavors la van deixar. En aquesta part d'aquí tenim les... Aquí tenim l'arxiu de la germandat, si voleu passar. I fa poc vam trobar una pintura... No us encenc la llum perquè ara és una cosa que veureu millor. Aquí vam trobar, bueno, això és una tribuna igual que la de l'altra banda, eh? No té més misteri, però aquí vam trobar una pintura de 1931. No sé si ho veieu massa bé. Aquí, 1931. Oi? I bueno, és una mica aquest patrimoni d'abans de la guerra que ara doncs, ja quasi fa 100 anys i és interessant. A més és l'any de la proclamació de la República i per tant no sé si tindria alguna cosa a veure, però bueno, aquí està i és una cosa que hem de tenir en compte i conservar, oi? Perquè a vegades diu, anem a pintar, doncs bueno, això no ho pintem, no? Molt bé, doncs sí, no, és simplement ensenyar-vos aquesta curiositat. Aquí veieu el carrer del Comte, que des de dalt estem a la façana del migdia. Si no vols dir, a l'ermita del Fotó del Carro, allà a Sant Magí, hi ha el mateix retaule en petitet, amb una de la... quan us poseu davant l'altar, a l'esquerra, doncs hi ha una del mateix tipus de retaule amb petitó. I de moment hem decidit mantenir la imatge de la Verge Maria, tot i que l'original seria de Sant Miquel, perquè el culte marià, aquesta devoció mariana, va ser la salvació de l'Església un cop la congregació de preveres va caure. I aquesta festa que us comentava també de la Mare de Déu de Maig, doncs una mica va resituar Sant Miquel del Pla i va contribuir doncs, a fomentar-ne l'estima i per tant la conservació. I per tant doncs, forma part també de la història més recent de Sant Miquel del Pla, però no per això és la menys important i per això de moment decidim respectar aquesta memòria. I bé, doncs, fins aquí seria la visita, si tenen alguna pregunta o algun comentari o alguna cosa a dir. Gràcies. Aquestes pintures que es veuen baix, sí? A la façana són autèntiques? O... No, tot l'arrebossat, no vol dir? Sí, quan aquesta... hem hagut el parell a la plaça, sí. L'edifici de davant, hi ha dos matrones. Ah, sí, aquestes sí que són, aquestes són del XIX, aquestes són del segle XIX, sí, sí, aquelles sí que són bones, de l'edifici del davant, sí, sí. Sí que són bones. És que van, ahir a la conferència que vaig assistir parlaven de la Tarragona en color. Sí. I em sembla que les vaig veure. Sí, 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 sí. Ja passaré la gravació. Molt bé, molt bé. No sé si teniu alguna cosa més a dir o alguna pregunta. Bueno, és una cosa poc conegudeta, no? La de Sant Miquel, que més queda aquí amagat, aquí enmig de... està absorbit per la part alta, oi? I pels edificis, no és una església vistosa com la Trinitat o la de la Sang, que estan allà en una plaça. Però bueno, aquí estem
i escolteu, doncs, qualsevol cosa, pues ja sabeu on teniu casa vostra, d'acord? Moltes gràcies. Molt bé.